Avui m'he comprat per esmorzar un cocot. Sí, un cocot. Un cocot és la paraula que utilitzem a Llíria per a referir-se a aquesta empanadilla, ja siga de tomata, ceba o espinacs. Sabeu quin és l'origen d'aquesta paraula? Arrenquem i aprenem aixina, aixana. En aquesta màquina és on es fa el farcir del cocot, format per tomaca, pimentó i tonyina. I després d'estar 4 hores pegant voltes ahí dins, ens quedarà aquesta mescla que es fica dins de lo que és el cocot, que està fet sols per farina, oli d'oliva i sal. I 20 minuts al forn i ja està. En aquest establiment s'han arribat a vendre 800 cocots al dia. Li dius a d'això? Jo? Empanadilla de tomate. Empanadilla. I no saps si a Llíria se li diu d'una altra forma? Jo, és que jo sempre l'he llamat així, no sé. No escolta mai la paraula cocot. No. No? No, és que no hablo valenciano. I ja? No? Pues así se solía dir cocot. Molt bé. Cocot? Sí. Cocot? Sí. Empanadilla jo penso que és una paraula en castellà. I así se solía dir d'això cocot. Sí, pues jo empanadilla tota la vida. Això pastissets en el meu poble. De quin poble és vostè? De Llíria. Pastissets? No escolta mai la paraula cocot? Ah, cocot, doncs no. Perquè jo sóc de poble, però... De quin poble és? De Llíria. Ah, que... I no l'escolta mai, vostè, la paraula cocotos en Llíria? Cocots, bueno, quan era xicot es diuen cocots, però ara... Però que... no perduran el temps, la paraula. Ara, som... ara no. Sí, aquí sí, o sigui que l'he oído, però és que jo no soy d'aquí, entonces... Ah, i d'on eres? Jo de València. I allí és empanadilla, no? Empanadilla, de tota la vida, empanadilla de pisto. Gràcies. Això jo li dic empanadilles. I en Llíria no s'escolta que es diu d'una altra forma? No, i porta vora 21 anys. Què d'on eres tu? De Cuba. Això nosaltres és un pastisset. Un pastisset? Sí. Cocot. Un cocot. De tomata o...? De pimentó o... Cocot és una paraula típica de Llíria. Sí, des de xicotets vostès han dit cocot. Cocot. Així va al forn i demana un cocot. Un cocot. Ah, empanar. Empanar. Empanar, que d'on és vostè? Empanar. De... què? Vostè d'on és? Jo soy d'Alcubles. Ah, i en Alcubles li diuen empanar? Sí. Empanadilla no. I aquí també? No, així se li diu cocot. Cocot? Pues, és com si, com lo que quieres decir. Ah, bueno, com lo que quieres decir. Molt bé. Empanadilla, empanar i lo que quieres decir. Lo que vulga. Un cocot. Cocot és una paraula que sols utilitzem així a Llíria? Pues no ho sé, no et puc donar explicacions. Ara jo allà on vaig, que quan ne porte, a tots els agrada. Perquè està la tomata, està el pinyoneig, i tot això està de categoria. El millor que tenim de tot. La tomata de Llíria. La tomata de Llíria. Això és, és famosa en quasi tots els puestos. Sí. La tomata, sí, la tomata és una meravella. Demana tomates de Llíria, que totes valen quasi sempre el doble o el triple. Tenen que molta nosaltres. Molla. Molta molla, no. Tenen molt de sabor. També. Molt de sabor. Cocot és una forma de coca. De tota la vida la coca de llanda, bàsicament, era una base de farina i després ja se li afegia tomaca, se li afegia pimentó, un poc d'alguna espècie de carn. Normalment la carn era de porc, que és l'animal més fàcil de criar per part de la gent, de tot tipus de gent, però sobretot la gent més pobra, i això era la coca de llanda. Clar, una forma de la coca de llanda era endoblegar, això que ara vindria, diria la gent, la pizza calzone, aleshores eren doblegar la pasta i deixar dins la mescla, el companatge, que també se diu. I això s'ha edificat la forma de cocot. Cocot és un augmentatiu, en aquest cas no és que sigui més gran que la coca, però és una forma diferent, en doblegaet, això, podries menjar-lo com si fos un entrepà, i se li queda la forma de cocot. Clar, passa el temps, passa la influència lingüística d'una llengua predominant, com és el castellà, i aleshores tenim empanadilla. És un castellanisme, és un estrany que no hem d'acceptar ni considerar. Bé, jo a Llíria, en ma casa, jo soc de Benavent, en ma casa sempre s'ha dit cocot, sempre, no sé quina extensió geogràfica tindrà la paraula,
però segur que podries endur-te sorpreses, que penses que és un localisme i no és un localisme. És, com a mínim la comarca, jo crec que tota la gent entén perfectament el que és Cocot, el que de tota la vida hem dit Cocot, i quina extensió geogràfica major ja no sabria el teu. Però t'assegure que hi ha sorpreses. Precisament tu saps que en Lliria digueu Pernil, en Benaguasil diguem Cuixot. I te'n vas a un poble ben lluny, poble molt propet, Beniarbeig, molt propet allà de Benidorm, de la Marina, i allà també diuen Cuixot. I bé, són sorpreses, les paraules van viatjant, i d'un lloc se queden, les altres que canvien, es transformen. Cocot, que siga suculent, que siga deliciós, i disfrutem-lo i bon profit a tots. I ara ja sabem l'origen del cocot. I el millor del cocot és menjar-se'l.